del teu nom llavors va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé a l'instant que era jo l'escollida i venies amb mi. I la intensitat dels batecs del cor van bullir la sang per tot el meu cos. M'he de mantenir ben ferma i resistir. He de procurar no perdre el control. Però no corris tant, que m'espantaràs. Sóc com un gatet perdut en l'univers. Però si la dolçor la boca sobre mi, no m'escaparé i seré un gatet tranquil. Crec que de tants salts i tantes voltes m'he marejat. Això ha sigut una catàstrofe. Doncs el Tamahome a mi m'agradava moltíssim perquè va ser començar Fushigi-Yugi, surt el Tamahome per allà, parla i jo... Oh, aquest home té la veu de l'Inuyasha! Oh, oh, oh! I ja està. Amor eterno. Tamahome. A part, és que el Tamahome també...